Bé, estem davant d'un gran acord. Per fi, encara que tard i molt tard, perquè hem tingut doncs, el bloqueig patronal per poder arribar a un acord salarial, però hi hem arribat. I hem arribat per una qüestió fonamental, perquè en cap moment hem renunciat a la nostra capacitat de mobilització i de pressió per poder arribar a un acord. Un acord d'aquesta envergadura que la gent podrà, com a mínim, arribar millor a final de mes. Podrem recuperar poder adquisitiu, un increment del 4% per 3 anys, amb clàusula de revisió salarial d'un punt i 3% l'any que ve i 3% l'altre. Però no només és un acord salarial, és un acord on regulem la temporalitat, és un acord on drets LGTBI i drets entre homes i dones es reforcen. I és un acord també que té una part important en desconnexió digital, és a dir, que les empreses deixin d'emprenyar-nos fora de la jornada laboral. El que s'ha de treballar durant la jornada laboral ha de ser allò. Per tant, la desconnexió digital com un element clau. I entomar també la transició justa i ecològica en primera línia, perquè si no l'enfrontem nosaltres el treball no serà en el centre. Per tant, estem parlant d'un gran acord de recuperació de poder adquisitiu, de seguir el camí de la reforma laboral i de tots els acords que hem fet amb el govern en donar més estabilitat en els llocs de treball i, per tant, una millor qualitat al treball i poder que els treballadors i treballadores vinguin millor.